Som a l'ermita de Santa Caterina, al massís del Montgrí. A dins, un retaule del 1702, preciós, a plec 25 de novembre. I dues tradicions, precioses totes dues. Diuen que les noies casadores venen a consagrar-li el seu anell de matrimoni a Santa Caterina perquè els concedeixi una vida ben feliç al costat de la seva parella. I segona tradició, al primer pis hi ha un teatret. En aquell teatret s'hi posa un nen Jesús i amb una mena de palanca que s'acciona des de darrere i que acostuma a fer l'ermità que viu aquí a l'ermita, diuen que treu una maneta per demanar diners. I per què demana diners el nen Jesús? Doncs per rescabalar-se de tota la feinada que té de portar els nens i nenes al món, en aquest planeta Terra nostra. I després els agafa i se'ls guarda. Veniu a veure l'ermita, el que hi ha dins, els vorals. Us convertem a saber-ne més a través del patrimoni de llegenda, a través del capítol L'Encantada del Montgrí.